La professora Connell és la 20a personalitat que la UPF investeix com a doctora honoris causa. La màxima distinció que la universitat concedeix a una persona en reconeixement de la seva formació científica, universitària o per uns valors que s'identifiquen amb la institució. La professora Connell reuneix els tres supòsits i encarna una mirada envers la igualtat social i l'educació que des de la nostra universitat compartim i cada dia mirem de posar en acció. No és, per tant, crec, una acció innocent. És una acció que ens posiciona i que des del simbolisme d'un acte com el d'avui pretén acompanyar totes aquelles persones, tots aquells col·lectius que lluiten cada dia per assolir un món millor per tothom i donar-li suport. Gràcies a les aportacions científiques i discursives de persones com la professora Connell, sabem que és possible sacsejar estructures mentals i institucionals tan sòlides com són les patriarcals i també les universitàries per assolir un món molt més igualitari. She challenged the traditional notion of masculinity as a singular, monolithic concept and instead highlighted its multiple forms and patterns. As Professor Connell herself stated, anyone interested in power structures could see that the feminist challenge to patriarchy must mean changes in the lives of men. Professor Connell has also analyzed the function of schools and university as massive and powerful social institutions in constant change. Thanks to her findings, we can see how the university revolves around how the conception of the knowledge creation process shifts and alters its preferences according to different changes. There is so much to be praised about Dr. Connell's work on Southern theory. Put simply, Dr. Connell made visible the invisible, questioned the unquestionable, and in doing so, laid bare the hidden hegemonic frameworks at play in how knowledge is acquired, controlled, and disseminated. My very deep thanks for the award of this honorary doctorate. I guess particularly important for me at that moment was finding that the research that I was doing in an academic context truly had practical applications and applications that I had not necessarily thought of at all. So a new departure in that particular field of social science initially as a conceptual debate and as beginnings of empirical research was suddenly relevant to and useful to a whole range of users in other institutions and contexts. That was truly exciting and is the kind of experience that I wish to all my colleagues. La professora Connell crec que és una persona que ha contribuït de forma molt rellevant en l'àmbit acadèmic i també en el treball sobre la justícia social més com a activista i no només concretament en l'àmbit dels estudis de gènere sinó en molts altres àmbits i crec que això es mereix un gran reconeixement. Persones com la doctora Raewyn Connell han posat de manifest que la dicotomia entre docència, recerca i activisme, de fet, són una mateixa cosa, que la transferència de coneixement per provocar el canvi social, implicar-se en els propis espais universitaris o amb altres actors de la societat per transformar i perseguir la justícia social, són capdals per a una societat més democràtica i més justa.